però segur també que no tindria res a veure... El dissabte 22 al vespre es va inaugurar l'exposició Pedra sobre Pedra i una al costat de l'altra a la sala polivalent del Casal de Vandellòs, una mostra de fins a 51 fotografies de les quasi 700 realitzades pel veí de Vandellòs, Manel Castellnou. Les captures han estat realitzades a diversos punts de la natura del nostre municipi: Caseà, Pedralons, la Pista de Ruït, la Serrada, el Burrià, els Dedals, Navaes, la Burguera, el Coll Roig, els Vidriers, el Parral del Motarro, el Pla de la Font, Cadaloques i el carrer Major de Vandellòs. En un principi el Santiago Arbós va dir: escolta, per què no vens a fer una exposició de pedra seca? Ostres, tothom sabem el que és la foto. La TVB en sap més que jo. Fer fotos de persones, de flors, de sers vivents. Havíem de fer fotos de cosa inerte. La pedra no té vida. Llavors, la dificultat més grossa és intentar que les construccions de pedra seca poguessin dir alguna cosa, poguessin transmetre al qui ho mira algun concepte del qui ho va fer. El Manel Castellnou ha comptat amb l'ajuda del Santiago de Calpruna i el Gabino de Calpepe, que l'han acompanyat i ensenyat tots els paratges i racons on s'han immortalitzat les fotografies. Una feina que ha comportat molts dies de dedicació. Bastants dies, almenys. Hi hem estat 7 o 8 dies, amb diferents vegades, no? De primer un lloc, llavors un altre, inclús alguna vegada que hem fet alguna foto, no ha quedat bé i hem tornat a anar, perquè dic jo que la fer una foto d'una cosa inerte com és pedra, la pedra no té res, llavors li has de treure el suc, ja sigui amb la profunditat de camp, jugar amb la perspectiva, amb la llum, amb alguna líquen, amb alguna fulla que surt, perquè intenta... I sí, hem estat bastant. I posteriorment hem tingut bastants dies de treball. Així s'ha donat per finalitzada l'edició número 25 de les Jornades Culturals de Vandellòs, que ha estat dedicada a la pedra seca. Així, arquitectes i també veïns del poble han participat activament en el cicle de xerrades, exposicions i concerts. Hem tingut la sort de poder disposar del Manel Castellnou, que tots sabem l'habilitat que té, l'art que porta al damunt i que ens ha fet unes fotografies que realment són dignes d'admirar i dignes d'elevar. Aquestes jornades culturals ens han permès conèixer què és realment la pedra seca, la importància que té, tot el que van fer els nostres avantpassats, i un dels aspectes que ens ha valorat i ens ha sorprès és que tenim concretament una barraca de pedra seca a Cadaloques, dins del nostre terme municipal, que realment és una joia i que valdria la pena que tots ens plantegéssim de quina manera la podríem conservar i li podríem donar un valor turístic i d'històric que realment té. Amb aquesta exposició es conclouen les jornades culturals fins l'any que ve. Des del Centre Cultural, Esportiu i Recreatiu de Vandellòs ja s'està pensant en el tema central de l'edició número 26.